Molt bona tarda, doncs aquí estem, sí, una altra setmana amb Toni Monsó i a la seva secció Toníric. Què tal, com estàs? Hola, Rocío, què tal? Doncs pues molt bé, la veritat, ha anat molt bé aquestes dues setmanes, vull dir, ja s'ha acabat la pandèmia, no? Tots estem curats, sí. Tots vacunats, bueno, va, sí, sí, fantàstica sí. La vida. Però no, és mentida. Oh, no. Benvinguts a un nou capítol de Toníric, on interpreto els vostres somnis. Recordeu que podeu enviar-me els vostres somnis al 657-047-037. Aviat et sabràs el meu telèfon, només et sabràs el de casa teva i el meu. No, perquè en aquesta part jo desconnecto la meva ment i no t'escolto realment, o sigui, ho sento, és així. Jolines. Soc una mala persona, sí, exacte. No passa res, bueno, ni tu ni ningú m'envia àudios que els he d'anar pidolant jo pel món, però bueno, potser algun dia algú s'animarà. Mm. Doncs, el programa d'avui, com tu saps, com ets la directora, la boss, la manager, la CEO, tracta sobre el teatre. Llavors jo porto somnis que superen els clàssics del teatre contemporani. Bueno, jo diria del teatre inclús grec, de les grans tragèdies que són els pastorets, que són els millors que els pastorets. Imagina't. La tragèdia grega dels pastorets. La tragèdia grega, ja és que ja comença, ja amb Eurípides i aquestes coses. Doncs, pues, igual que la setmana passada, també hauràs d'escollir un dels tres somnis per fer-ne una obra de teatre de veritat, ¿vale? Perquè ens han fitxat pel tub d'assaig de BTV vale. Per fer... No, no és veritat. Que paguen superbé, a més. Sí, sí. Exacte. Comencem amb el primer àudio, que és d'en Pau Roger, titulat De risas en el botellón. Mira, t'explico un dels meus últims somnis, i és que jo estava fent un monòleg damunt d'un escenari, i estava anant de puta mare, estava petant-ho molt fort, tothom estava rient molt, i jo m'ho estava passant superbé. Però de cop deia un acudit sobre la independència, o alguna cosa així, sobre política, i el públic es començava a tirar entre ells, a mi no em tocava res, entre ells es tiraven les ampolles de vidre de la cervesa, però molt fort, molt bèstia, o sigui... No per, o sigui, anaven a matar, diguem. I jo continuava, continuava el meu monòleg i mentre s'estaven barallant entre tots, estaven rient els meus acudits. Cosa que em semblava molt bé, perquè, clar, estava anant molt bé el monòleg, excepte el fet de que s'estaven matant a la platea, diguem. I vull dir, hi havia sang i però, no sé, però la gent anava rient. I s'acabava quan, o sigui, quan jo acabava el monòleg, tothom parava la batalla campal i m'aplaudia. I llavors, doncs ja està. Uau. O sigui, em recordo una mica a la banda sinfònica del Titanic, mentre estava enfonsant el Titanic. Hòstia. I nosaltres com, encara sí. Tocant en plan, bueno, nosotros con el espectáculo, y venga, a tope. Aquesta gent s'està a punt de morir, però nosaltres anem a donar-los un show. The show must go on, sempre. Sí, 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 sí. Encara que s'estigui liant al voltant, tu segueix, perquè si no, no cobres. Molts promos, després et diuen no, és que has fet només mitja hora de text en comptes d'una hora. Diu, ja, però és que hi havia gent apunyalant-se. No, és que la cultura estava molt malament i serveix qualsevol excusa per no pagar-nos. Sí, sí, sí. Correcte. Tu saps com es deia aquest monòleg d'en Pau Roger? El monòleg del somni? Sí. No. La noche de los cristales rotos. Oh, no. No. És... No. Tio, és... Perdona, aquest espectacle està super ben valorat a l'Atrapalo de 1939. Era l'Atrapasueños. Sí, sí, sí. Hòstia. Bueno, anem a analitzar aquest somni que, Pau, xato, és complex analitzar perquè hi ha una baralla, hi ha ampolles i hi ha riures. Llavors, segons la web que he trobat, són la web següent. 3W, ¿qué significa hacer monólogo con risas y batalla del público con botellas de vidrio y sangre? Siguen riendo hasta el final de la actuación.es. Aquesta web, sens dubte, massa específica, diu que pateixes, agárrate los machos, como yo vivo en la otra puntitis. O el mal de rejón. El mal de rejón, bueno. El mal de rejón. Me pilla muy lejositis. Vaya, vaya. Pero muy lejos hasta que quede bien en un tuit. Si queda bien en un tuit, entonces me pilla cerca, eso siempre. Entonces me pilla cerca. El mal de rejón és una malaltia molt rara i possiblement inventada per mi. Ja he contactat amb TV3, ¿vale? Amb els de la Marató, per dedicar-li la propera edició, i ja m'ha dit que no. I espero que et recuperis, o no, perquè jo no tinc aquesta malaltia, i m'és igual, perquè no la tinc. Oh, ¡Rocío! ¡Es contagiosa! ¡Se m'està contagiant! ¡Tiene rejonillo! ¡Oh, no! ¡Oh!
¡Oh, no! ¿Y ahora quién va a analizar los sueños? ¿Quién va a encontrar las webs específicas? ¿Te imaginas que se me derreteix la cara, no? Com a Indiana Jones i l'última cruzada. Yeah! Després d'aquesta imatge que us he posat al cap... En la ràdio pierde esto, por eso te digo. Sí, perd. Aneu a YouTube. Es como, necesitaría como un trabajo aquí de diseño de sonido, como de burbujitas de la... No, però amb la ràdio pots crear qualsevol paisatge. Ara dic, anem a l'Amazones. I jo us he muntat un landscape. Bueno, era més un... la granja del tío Paco que l'Amazones, però bueno. Está lloviendo la granja del tío Paco, exacto. Sí, exacto. Sí. Bueno, anem al segon àudio, que és d'en David Arnau, anomenat Jo voy sereno. Doncs el somni començava en una habitació d'hotel, així antic, però arregladet. Estava jo i més gent a l'habitació, gent que no coneixi de res. Llavors hi ha un moment del somni que es diu, ei, pugem al pis damunt. Òbviament es decideix pujar al pis damunt com? Pues sortint per la finestra i intentant escalar per la façana. De rotllo, vinga, no mirarem què hi ha darrere la porta si hi ha unes escales. No, anem per la finestra i la façana. Llavors sortim al balcó per començar l'escalada i tal, i em diu un del grup, nos damos prisa, que si no vendrà el sereno. I bueno, jo en aquell moment només pensava en pujar. Llavors pugem al balcó damunt i em tornen a dir corre que vendrà el sereno, corre, entra que vendrà el sereno. I clar, jo no sabia res. I diu un altre, el sereno que viene a una hora i te coge la cabeza por detrás. Entro a l'habitació damunt, llavors allò que era tan important que havien de fer, doncs l'habitació damunt era exactament com la de baix, no canviava res, només bueno, es veia una habitació diferent, però era el mateix rotllo, no hi ha absolutament res a l'habitació, els meus col·legues no entren a l'habitació, jo estic allà cagat perquè ja em conec, que hi haurà un susto. Llavors dic, bueno, pues en algun moment aquí vindrà el sereno i algú m'agafarà pel cap per darrere, que serà el sereno, i em fotrà el susto. I de cop, evidentment, el puto sereno m'agafa el cap i em vaig despertar. Que jo no sabia qui cony era el sereno abans. I es veu, vaig buscar-ho, i hi havia com una figura en les ciutats antigues que es deia el sereno. Però jo no tenia ni puta idea de què era el sereno. I de fet, ni en el meu somni no treballa de sereno. Però era com... que jo tenia un coneixement que va entrar en el meu cap d'alguna manera i el meu somni es va materialitzar d'aquesta manera, el sereno, un tio que te coge la cabeza por detrás. Una cosa, estic cagada ara mateix. O home, sigui... clar, perquè tens darrere! Però, o sigui, m'estàs dient que aquesta persona va somiar amb una cosa que ell no sabia que existia i ho va comprovar i després existia? Clar, ell va somiar en la figura del sereno, que... Sí. Tu saps què és el sereno o no? Que no. És que tengo la sensación que es como... ¿Sabes lo que es el sereno? Y luego viene una rima horrible que no quiero saber. O sea, es como... sí. ¿Qué es el sereno? Bueno, no sé. Es que se'm dona fatal això de rimes. El sereno era un senyor que existia fins a 1970 i pico, vale, però és històrica aquesta figura, eh? Comença al 1700 i pico. Era un senyor que s'encarregava d'apagar i encendre l'enllumenat públic, tenia les claus de les cases, o sigui, si tu, per exemple, anaves molt borratxo, podies dir sereno, sereno, i el sereno, o t'havies de ser les claus, perquè abans les claus eren molt grosses, vull dir, tenies que portar un bolso especial per portar la clau. Però... Pues feia això, era un tio que vigilava pels carrers. Però a mi el que em flipa d'aquest somni és que és com estigui dient això, en plan de rotllo... Yo no conocía esto, soñé con esto, busqué información y existía. Esto es como... Clar, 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 és molt loco, és molt loco. Sí, sí, sí. Sí, sí, dona per pel·li de por, no? El sereno... Pesadilla en la calle del Sereno Street o algo així. Sí, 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 sí. Pues jo, amic David Arnau, he consultat a diversos experts i aquí tenim un altre cas que vol dir que s'ha d'enfrontar amb les seves pors internes. Vale. Vale, en el cas del David Arnau és que té serenofòbia, una estranya fòbia que només tens tu en tot el planeta, però que té tractament. Aquí hi ha la mala, una de cal i otra d'arena, perquè el Toni no et diu coses només dolentes, sinó que també et diu coses bones. El primer pas per curar la serenofòbia és assumir-ho. El segon és crear una associació per recuperar la professió de sereno. El tercer és en el Congrés, el dia que s'aprovi la llei sereno, i esperar que es publiqui el BOE, perquè si no es publica el BOE, doncs com que encara no serveix per res. El quart és contractar un sereno per a la teva comunitat de veïns. El cinquè és convidar el sereno a casa teva. És senzill, oi? Fins aquí. Sí, sí. El sisè pas és deixar el sereno inconscient amb algun objecte contundent a l'estil Cluedo. David Arnau golpeó al sereno en el comedor con el candelabro. I el
Últim pas és agafar-li el cap per darrere i dir-li «Ahora, ¿quién te coge la puta cabeza por detrás?». Després bueno, hi ha un pas que és complementari, que és desfer-te el teu cadàver. Jo crec que ara és el moment de recordar a l'audiència que Toni Monsó mai ha exercit de psicòleg. No, no, psicòleg, que... crec que jo, a la meva carrera psicòleg. Ho diuen així. Pues de psicòleg. Psicoluco. És com, no sé, no agafeu les coses al peu de la lletra, de com ho diu. No. Potser no surt bé, també us no dic. Surt bé. No, no, perquè... Clar, jo aquí us explico com superar la serenofòbia, però no ha de, com desfer-vos d'un cadàver, del sereno. Aquí vosaltres heu d'utilitzar la vostra imaginació. Sí, això ja faré una secció per fer desaparèixer molts. Cadàvers, si no està bé. Doncs anem a l'últim àudio, que és del Manel Roig, que ens porta un somni titulat «No me visto del zorro porque no me sale del potorro». Una vegada vaig somiar que estava a casa meva i que anava al menjador i quan obria la porta del menjador em trobava ma germana disfressada com de follet irlandès, saps? I li vaig dir, però què fas així disfressada? I em va dir, no, és que ara em puc disfressar. Ara tinc com el superpoder de disfressar-me. Diu, tanca la porta. Aleshores, em va fer tancar la porta i la torno a obrir, i quan la torno a obrir estava disfressada d'una altra cosa, crec que era de mecànic o alguna cosa així. I jo, però què és aquesta bogeria? I em diu, sí, ja veuràs, fes-ho. Aleshores, jo tancava la porta i quan la tornava a obrir sempre estava com disfressada d'una altra cosa. Aleshores, jo estava tornant-me loco i ella com passant-se-ho bé de, mira, és que és un superpoder nou que tinc, no sé què, tal. Aleshores, ojo amb això, aquí ve el gir, que és que a mi sempre m'agrada molt la peli del Zorro, saps? Aleshores em vaig com picar i obria i tancava la porta i dic, fins que no estigui disfressada del Zorro, jo aquí no paro. I tancant, obrint, i ella agobiada com en plan, para, que se'm desgasta el superpoder. Jo vaig ser conscient, és que és molt loco, jo vaig ser conscient que estava somiant. Aleshores vaig dir, com no estiguis disfressada del Zorro, em desperto, em forço a despertar-me. I em va dir, doncs no em disfressaré. I vaig dir, sí, pues ja veuràs. I pum, em vaig despertar. Uau, sí, hay muchas capas aquí. Primero, este superpoder lo quiero yo para cuando me levanto por las mañanas y me doy cuenta de que en realidad me quedan 10 minutos para salir por la puerta. Me iría de puta madre esto. Buen superpoder. Segon, mola la dinàmica de germans perquè ho veig totalment, perquè sí, o sigui, és exactament la dinàmica que faries. Si el teu germà o germana pogués fer això, faries aquesta merda en plan de abrir i cerrar, en plan, por joder. I el tema aquest de ser conscient dins del somni del que està passant i estar lluitant, o sigui, m'ha molat molt sobretot que la seva germana li digués a que no te vuelves a despertar nunca más. Això també, ojo, és spooky. Bueno, és que no sabem com és aquesta germana, el Manel Roig. Potser és com la que surt la protagonista de la pel·li de La huérfana, saps? Per cert, Rocío, has dit que voldries aquest poder... Però sempre que surt el tema superpoders, sempre toca la típica pregunta de merda, que és quin superpoder tindries. Però, per no deixar-t'ho tan obert, jo te n'ofereixo tres. Vale. Gràcies. Opció 1, el superpoder de no tenir son després de dinar, el superpoder de dir les hores en català, correctament, sense equivocar-te mai, o 3, posar la quantitat de pasta exacta, ¿vale? Però no importa si sigui per tu, per 30, per 2, o sigui, sempre la clavaràs. Però és que els altres dos ja els porto bé. El tercer, de pasta, em sembla bé equivocar-me, perquè com sempre em passo, perquè dic, a la merda, foto més del que jo crec, sempre em passo, m'estic fent dinar o sopar per altres dies, i llavors em surt bé. O sigui... Et quedaries amb la pasta. No sé si la pasta... Crec que... Faria les hores del català, perquè és com... Les hores en català... O sigui, les sé dir, òbviament, però sempre estic insegura. I tenir el superpoder és com anar tranquil·la tot el temps de que ho diré bé. Crec que les hores en català. Les hores en català. Podries dir les hores en català del moment en què estem gravant això? Mira, ara són les 18:28, vol dir 18:45. Bueno, serien 18:45 i menys 2 minuts, no? Veure, 18:45 passat... Bueno, però jo no vull saber, jo no són i mitja, són i 28. Són dos quarts. Són dos quarts. Sí, jo tampoc ho sé dir. Jo també triaria aquest superpoder. I anem a l'amic Manel i la seva germana, que és capaç d'estar vivint en un carnaval loquíssimo.
Mira, segons la web, el sueño de Morfeo, que nunca volverá, que nunca ha estado aquí, que todas las promesas que hizo no eran de verdad.com... Ai, que maravilla. Somiar que algú està disfressat és un reflex de l'opinió que tens d'aquesta persona. Però també pot voler dir que aquesta persona et vol enganyar o traicionar. Jo pillaria més per aquí, perquè si la germana més com lo coacciona, o sea, lo... le amenaza. Clar, jo no ho sé. Potser ell té bona opinió de la seva germana, però jo estic amb tu, jo aniria al notari. Aviam si ha tocat... No és aigua clara. No. Ves a mirar que no t'hagi tret el testament. Doncs no. Vale, i ara he d'escollir un d'aquests, no? Aquests correcte, per fer ara has d'escollir un d'aquests. Jo crec que faria el segon somni. Espera, un moment. Repeteixo els títols, que ja que me'ls he currat i hi ha una rima, vale, al final, sí, que sempre venga, entra bé. Venga. Tenim... el de Pau Roger, de Risas en el Botellón, sí. David Arnau, Yo voy, sereno, ara mola més, per escoltar-ho, i el del Manel Roig, que és No me visto del zorro porque no me sale del potorro. El títol del tercer és el millor, però la trama del segon crec que és més explotable en teatre, perquè és com un rotllo, hi ha una trama en plan d'una leyenda, hay un viaje de una habitación a otro, y además como la acción... del camino, de plan, no vamos a subir por la escalera, vamos por fuera, la gente desaparece, el momento como culminante de, oh, te atrapa y te tira hacia atrás, no sé, me gusta mucho eso, como, me ha molado más. Nosotros es un sketch, es como da para un sketch el resto de sueños, pero este, de medio, al del, ¿quién era? ¿Al del Sereno? Sí, Yo voy sereno, sí. Es una muy buena elección, pero ya te digo que només es la escena de l'inici, porque David Arnau no es el protagonista, o sea, es el tío que es mor al principio de la peli. Después vendrá gente en aquel hotel y habrá de lluitar contra el Sereno, algú anirá a investigar un soroll, morirá... Exacto, sí, sí, hay potencial de universo, potencial de lore, ahí yo creo que ahí está la obra de teatro. Vale, pues comprem. I ja està, Rocío, fins aquí les meves interpretacions. Recordeu que si voleu enviar somnis, per favor, envieu-me'n algun, que ja els meus amics i coneguts ja estan farts que els envio missatges. Ho podeu fer amb una nota de veu al 657-047-037. Molt bé, Toni Monsó. Doncs fins aquí el programa d'avui. No, és broma, la teva secció. Ara vienen coses maravilloses també.